Des d'avui, el Servei de Transport Públic de Menorca torna a connectar amb les principals platges de l'illa. Amb la temporada d'estiu s'incorporen fins a 11 línies que permetran arribar amb autobús a Cala Galdana, Sant Tomàs o Son Bou, entre altres destinacions, així com a les Cales Verges de la Vall i Son Saura del Sud. Altres 10 busos del servei habitual amplien des d'avui les freqüències per arribar, per exemple, a Cal en Bosch, el Caufà i l'Arenal d'en Castella.